Vale, doncs, bueno, parlant amb el Marc vam veure quin tema podia ser interessant, no? Dins de l'àmbit de la psicologia esportiva, i molt enfocat a parlar amb ell i jo directament i què ens podia interessar l'entrenador de rugby, què li podia anar bé, algú molt concret, com sabreu, i els que sou una miqueta més friquis d'això, us pot interessar més al món, la part psicològica és superàmplia, és molt potent, però bueno, vam triar algú concret perquè no se'l fes molt llarg i perquè tampoc sortíssim amb el cap com un bombo, ¿vale? Que era el concepte de gestió d'equips ja de per si és molt complet i molt elaborat, però hem intentat posar èmfasi en el principi i al final de les temporades, ¿vale? Com a moments claus a l'hora de gestionar els nostres equips. Llavors, bueno, la meva idea és, òbviament, intentar estar a l'alçada. La veritat és que estic superil·lusionat de fer això. Per sort, tinc bastanta experiència, però clar, deia el Marc, hòstia, sí, però aquí la gent em jutjarà no només com a psicòleg esportiu, sinó perquè intento ser un dels seus també com a entrenador de rugby. Per tant, hi ha aquesta doble pressió que m'encanta. Qualsevol cosa, vaig responent les preguntes i, per suposat, després puc estar al vostre servei a nivell particular. O sigui, si em feu una trucada, un WhatsApp o un mail, intentaré també ajudar-vos. Així que som-hi. Primer de tot, això és un segell molt meu personal, però us el recomano també a l'hora de gestionar equips. I és que no us cregueu tot el que us dic. ¿Vale? Pel simple fet que jo no deixo de compartir la meva opinió. Puc estar més o menys d'acord, puc tindre més o menys certesa, o aquesta opinió o aquest criteri pot estar més o menys contrastat i pot tindre més o menys pes. Però no deixa de ser la meva opinió, no deixa de ser el meu punt de vista. Per tant, jo avui, com a psicòleg, us donaré recursos, eines, pautes de treball psicològic a l'hora de gestionar equips en aquests dos moments de temporada, però tots basats en la meva opinió i en el meu criteri com a professional i en la meva experiència que jo hagi pogut tenir com a entrenador, com a director de formació del club, o com a psicòleg en diferents esports. Per tant, sobretot, jo intento vindre aquí amb una amplitud de mires molt gran, espero que ho deixeu el mateix. És a dir, tot allò que no us interessi o que considereu que vosaltres no us encaixa, ho aparteu. Tot allò que considereu que us pot ser útil, us el feu vostre. Per què dic això? Sobretot perquè no tinc la veritat absoluta. Perquè moltes de les coses que jo diré, potser la setmana que ve us veu una altra i us convenç més del que us estic dient jo. I no per això hem d'estar constantment fent cas allò que ens han dit. Ara ens ve un argentí i lo peten los Pumas. Ara ens ve un All Black i joder, com ho juegan ahí. Ara ens venen els irlandesos i hòstia, los del Munster lo hacen de puta madre. Bueno, doncs en el meu cas igual. Hi ha quantitat de gent que fa el que jo faig i segurament hi ha molts que ho fan molt millor que el que jo faig. Així que espero que us serveixi, però sobretot no us cregueu tot el que us digui. Arrenquem! Supervisual aquesta imatge i clau a l'hora de tindre en compte la gestió i la formació d'equips. ¿Vale? Tant al principi com al final de temporada són dos moments claus perquè són els moments on, una, jo haig de prendre decisions com a entrenador, però prèviament hauré d'haver analitzat tot el procés de la temporada i el que vull, el que voldré i el que tindré. ¿Vale? Per tant, aquí hi haurà sempre constantment molt creuaments d'opinions i de punts de vista diversos. Què us vull dir amb això? Una, per suposat, respecte. ¿Vale? Nosaltres, a principi i a final de temporada, és quan es donen els moments de negociació. De fet, jo crec que els clubs, no sé quants de vosaltres cobreu 12 mesos, jo amb esport mai he cobrat 12 mesos, però crec que els clubs haurien de pagar més el juliol i l'agost que la resta de temporada, perquè és on treballem, és on realment donem forma a tot. I quan dones forma passen aquestes coses, que hi ha disparitats de criteris, d'opinions i de punt de vista. Si jo em limito a veure el meu únic criteri i sóc incapaç de tindre flexibilitat i d'entendre el que em pot estar proposant l'altra part, no seré capaç de construir un equip amb garanties. ¿Vale? Per tant, aquesta capacitat de ser flexibles és important durant tota la temporada, però sobretot en aquests processos de construir equip, aquests processos al principi i al final. Per què dic això? Perquè durant la temporada nosaltres hem d'executar, hem de donar resultats, ja siguin informatius, més resultadistes, hem de ser productius. Durant la temporada tenim poc temps a debatre o poc espai per generar debat i disparitat de criteris o per treballar-los i per posar-los per començar a qüestionar-los. Però al principi i al final
que és quan ens acostuma a entrar més l'ànsia, perquè és quan hem de construir, és quan ho volem tindre fet, és com quan volem donar-nos pressa perquè no se'ns anticipin altres equips, perquè no prenguin decisions premeditades o precipitades, és quan més flexible ets de ser en aquesta situació. És quan més flexible ets de ser amb aquella jugadora, amb aquell jugador, amb aquell company d'equip, amb aquell entrenador, amb aquella part de l'estaf, on durant l'any quasi no li he donat marge de canvi. ¿Vale? Perquè durant l'any havíem de complir uns objectius. Però en aquests moments de construcció, sí que ets de ser capaç d'entendre la seva postura i a la vegada d'empatitzar, de saber-me posar el seu espai. Per això és clau trobar un equilibri. ¿Vale? Òbviament, podria haver posat fotos, no sé, a qualsevol de vosaltres, però posaré fotos meves, per suposat. Espero que ningú li sàpiga greu. És clau trobar un equilibri en què? Amb les dues cares. Quan dic dues cares, vull dir, sense que se malinterpreti, dos tipus de personalitat. Òbviament, som com som i tenim un ventall el més ampli possible, no? D'estats d'ànim o de personalitats o de formes de reaccionar. Però quan dic buscar aquest equilibri entre aquests dos punts, vaig sobretot amb els més extrems, no? A una imatge simbolitzo la part potser més sèria, més intransigent, més de lideratge autoritari, on les noies o els nois ho necessiten, no? D'ell, algú que pren una decisió i s'ha de seguir. I per l'altra banda, ja ser capaç de deixar que siguin elles les que brillin, d'allò posar-me un nivell per sota, de somriure-lis, amb això parlo a nivell literal i a nivell metafòric, eh? De saber entendre-les, de cedir una miqueta, de treure aquesta posició més agressiva i deixar que siguin elles les que guanyin l'espai. Quan parlo d'aquest equilibri entre aquestes dues cares, no tingueu por a ser falsos. Vull dir, les meves jugadores ho saben, que a mi, les meves jugadores, tot el meu staff quan he estat els 7-8 anys dirigint l'escola o a tot allò on treballo, que a mi poden parlar quan faci falta, que a mi poden comentar el que faci falta, també saben que quan hi ha certs punts i certes línies que no es creuen, no es creuen. Per això és clau que vosaltres sapigueu quan heu d'utilitzar cada punt. ¿Vale? Per això hi ha estratègies i hi ha recursos, per suposar que ens donaria per una altra xerrada. Però, per exemple, tots vosaltres podeu apuntar-vos amb un Word, amb un paper, amb una fitxa, quins moments que ja coneixeu, moments puntuals del partit, moments puntuals amb certs jugadors o jugadores, moments puntuals de la temporada, tendiu a estar més o menys agressius, tendiu a estar més o menys receptius, i en funció d'aquests moments que jo ja pauto i jo ja, de forma predeterminada, me'ls marco, jo puc construir-me un pla d'acció concret. És a dir, jo sé que en funció de quin jugador o jugadora em ve a parlar en quin moment, saltaré més ràpid o seré més receptiu. Per tant, en funció d'aquesta situació, jo tindré una estructura feta. Saps? Que serà, vale, relaxa't, sempre tindrà el teu segon a prop, parla amb les capitanes, tindrà una reacció, una resposta més o menys estructurada. Vale? Per què? Per no trencar precisament equilibri, aquest equilibri. Però aquest equilibri, quan gestiono equips, i sobretot en aquests moments de la temporada on hauré de prendre aquestes decisions, hauré de ser molt clar, és importantíssim que el deixi molt clar. És molt important que els nostres esportistes, que els nostres tècnics, que els nostres equips sàpiguen quines dues facetes poden ocupar en mi. ¿Vale? Sí que és veritat que a vegades aquestes dues cares no les triem nosaltres. A vegades ens genera l'entorn, el context, el perdre un partit que no t'esperàvem, reacció d'una jugadora que no t'esperaves, reacció d'una part de l'equip en un moment de temporada que no esperaves, per bo i per dolent, i això condiciona una miqueta aquestes de les dues cares. Però sí que és important que les tingueu clares. Per què? Perquè una de les coses clau en qualsevol gestió d'equip, i si esteu veient el documental del Michael Jordan, ho diuen molt, és no tractar tothom per igual. És un dels grans errors que cometen molts dels tècnics, que és creure que la forma més justa de tractar el meu equip és tractar tots els jugadors i jugadores per igual. És impossible, perquè cap d'elles ho són. Però per això és clau que jo sigui clar amb les jugadores. Elles han de saber que jo no les puc tractar tothom per igual. La jugadora que, pel que sigui, Michael Jordan, en guanya partits, tindrà un cert marge que altres jugadores no tenen. Aquella jugadora que per una situació X el seu nivell d'esforç és molt superior a altres, tot i que la seva dedicació sigui menys, jo no la puc jutjar pels dies d'entreno que vindrà. La jutjaré pel seu rendiment que em dona dins de la seva disponibilitat. I això també és molt important que vosaltres ho tingueu clar i, sobretot, que ho deixeu clar.
Seguim. Clau fer-se aquestes dues preguntes tant a principi com a final de temporada. Vale? Després donaré algun recurs a nivell de document perquè vosaltres ho pugueu registrar. Què és? Quin equip hi ha i quin equip volem? Vale? Tant si arribo amb un club nou, tant si arribo amb un principi de temporada o si estic amb un final de temporada fent el treball de transició a la temporada següent. Amb quin equip m'he trobat? A l'equip ja de per si és evolutiu durant tota la temporada, per suposat, però no tindrà res a veure l'equip de final de temporada que l'equip de principi de temporada. Vale? I no tindrà res a veure l'equip que jo em trobo en un final de temporada que amb el que jo voldré construir al principi de temporada següent. Vale? Ja no només amb una mateixa temporada, sinó de temporada en temporada. Per tant, nosaltres com a entrenadors, i aquí com a tècnics també és bo, i com a staff, després parlem de l'staff, ens hem de fer aquest plantejament. Quin equip hi ha? Quin equip tinc? Haig de ser realista i conscient i honest amb el que tinc. Perquè a través del que tinc i responent-me de forma sincera i honesta amb mi el que vull, seré capaç de construir aquest pont que em generarà aquest procés de formació i de creació que s'acostarà més o menys al meu objectiu. Però si jo obvio el procés d'analitzar quin equip tinc i simplement no, jo vull construir això, potser em trobo amb un equip que no està acostumat a una gestió com la que jo tinc i per tant se'm creuen. O haig de dedicar X temps de la pretemporada a acostumar l'equip a la meva forma de fer. O si jo no tinc clar quin equip vull, aniré fent parxes. Si jo sé quin equip vull, puc saber quin tipus de jugadora o de jugador encaixa, quin tipus d'entrenador m'encaixa, quin perfil em va bé amb una categoria o amb una altra, amb una certa posició, a quin rol de capità. Per tant, és clau que ens fem... Aquesta pregunta ens la podem fer constantment, eh? De fet, la podem plantejar cada trimestre o abans de moments claus, principi de temporada, abans un playoff, abans una final... Quan dic abans, dic 2-3 setmanes, un mes abans per poder treballar. Però tindre aquests dos panorames ens serà molt clau per poder construir amb garanties. Vale. En aquesta línia, no? És clau l'observació, la comunicació, amb el que deia abans, eh? amb aquesta diapositiva anterior. Observar molt, comunicar molt amb el meu staff, amb les meves jugadores. Podeu fer ús de qüestionaris. Nosaltres aquest any al Sant Cugat n'hem passat un qüestionari on simplement pretén treure informació subjectiva i objectiva, del tipus, bueno, valora amb la temporada, valora amb el nivell d'exigència, valora amb la intensitat amb el treball físic, els dies d'entrenament, les hores de dedicació. Amb això també us podeu anar traient una informació molt més clara de quin tipus d'equip teniu, no? Quina posició vols jugar, a quina t'agradaria jugar, què esperaves. Amb això no pretengueu donar resposta a tot, però sí anar fent aquesta construcció que us permetrà acostar-vos molt més a que vosaltres us plantegeu. Per fer això, el que hem parlat, vale? És clau analitzar i actuar. Vale? Sempre hi haurà un temps d'anàlisi i sempre hi haurà un temps d'actuació. Però és imprescindible que vagin de la mà. Vale? Jo no puc ser un analista molt bo sobre una situació i prescindir de l'actuació correcta en el moment adequat sobre el que he analitzat. M'explico? Se n'ha molt rebuscat perquè és supersenzill. Analitzar el que us deia, què tinc, què vull... I dos punts molt importants que ens poden ajudar molt a l'hora de construir aquest equip i, per tant, de fer una gestió efectiva dels equips en aquests moments claus de temporada, no? Que és, qui representa això que jo vull aconseguir? Quines jugadores, jugadors, quins valors, quines actituds, quins objectius? Tot això, qui representa aquests valors, aquests objectius, aquestes actituds, quina jugadora, quin jugador em representa allò que jo vull executar. Si jo sé això, tindré recursos per no utilitzar d'exemples, tindré recursos per anar implicant els esportistes, etc etc. I també és clau, i a vegades ens fa molta por, qui no representa tot això. Vale? A vegades tenim jugadors, jugadores, entrenadors molt bons dins el nostre equip, però no representen el que nosaltres volem. Vale? Per tant, és important que siguem suficientment valents a fer aquesta pregunta. Qui no representa això? Sí? Perquè
que si jo sé detectar qui no ho representa dia avui, o qui no m'ho dona, o qui m'ho trenca, o qui m'ho allunya, o qui m'ho pot posar en perill, jo no us diré que, vale, pues el tópico de no, manzana podrida la parto, vale, no. La trec de l'arbre, la poso en una cistella a part. Però llavors, la clau és saber això. Pot acostar-se al que jo li venc? Pot comprar-me el projecte? Sí? Si és que sí, perfecte, la torno a posar al sac. Si és que no, haig de prendre una decisió. I la decisió ha de ser conseqüent amb els meus criteris, amb els meus valors, amb els meus objectius. Vale? Exemple, nosaltres amb el Sant Cugat vam fer una reunió fa poc amb les noies i quan els parlava del que volia l'any que ve, entre altres fotos, vaig posar una foto d'una noia extremadament feliç. Sí? Jo vull representar això amb el meu equip. Vull que el meu equip representi això. Òbviament hi haurà espais de treball molt durs, molt exigents, etcètera, etcètera. Però jo vull que el meu equip es vegi identificat amb això. Si jo tinc jugadores que no m'encaixaran amb això, ho haig de saber. I per saber-ho ho haig d'analitzar. I no haig de tindre por de ser que aquesta, aquesta i aquesta i aquesta no s'acosten molt amb això. Llavors, analitzo si puc vendre-li el meu projecte, si me'l pot comprar, si li puc fer canvi d'opinió o simplement la puc convèncer o la puc apropar al meu terreny. ¿Vale? Si és que sí, segueixo treballant. Si és que no, i a més em puc distorsionar la meva identitat d'equip, aquí és on has de prendre decisions. ¿Vale? A vegades la presa de decisions no és simplement fotre-la fora. ¿Eh? Hi ha molts recursos, però has de prendre decisions i has de ser conseqüent. Tingueu clar que quan feu això no tindreu a tothom content mai. Però si sou conseqüents amb els vostres criteris, almenys podreu anar a dormir bastant tranquils. Per ser efectius amb tot això que diem, bueno, funciona molt la regla de les 5 T's. ¿Vale? Les 5 T's són criteris que s'utilitzen molt en l'àmbit empresarial i... No? Perquè jo no et sento res, tot bé, oi? Sí, sí, hi havia una pregunta, però ja la resolvem el discurs. Se sent una mica de crec-crec, suposo que són els auriculars. Sí? Bueno, però es va seguint bé o no? Sí, perfecte. Vale. Doncs, bueno, les 5 C's és una miqueta, ens pot ajudar com a argument o com a estructura per basar el meu criteri a l'hora de construir, no? Que és, com podeu veure, confiança, coordinació, compromís, complementarietat i comunicació. ¿Vale? Complementarietat pot ser la que la gent a vegades dubti més. Complementarietat de què? De rols i d'intervencions dins de l'equip. ¿Vale? És important tindre diferents rols de lideratge, dins del camp, com a jugadores, etcètera, etcètera. Ara, aquests han d'estar ben complementats dins de l'equip, perquè en molts moments necessitaré un i en altres necessitaré un altre. Per tant, treballar sobre aquesta complementarietat de rols és clau. La clau amb aquestes 5 C's és trobar l'equilibri. Entre què? No només entre jo com a entrenador i el meu equip, els meus esportistes o els meus entrenadors, sinó amb el meu staff i amb el club. ¿Vale? És clau que a principi i a final de temporada, si jo no sóc capaç de complir les 5 C's amb el meu staff i amb el meu club, alguna esquerda em sortirà. Què vol dir? Si jo estic negociant amb jugadores, si jo els estic transmetent un projecte, si jo els estic venent una idea, una filosofia, uns objectius, i per una altra banda va al meu segon i li ven una altra cosa diferent, estem tenint un problema. Si jo estic parlant amb una jugadora i li vull donar un rol important, fa 2 dies ho parlàvem amb el meu segon, el Sang, i parlàvem sobre una de les 3 capitanes que li volem donar molt pes, però, vale, però el que no podem és donar-li un pes i tractar-la, és una noia més molt jove, tal, tractar-la de forma que l'estem tractant. Per tant, hem de ser, amb això ens hem de coordinar. Igual que ets estar coordinat amb el club. No puc estar venent una idea i que després el club, per exemple, digui no, que no sortirem, que l'any que ve no jugarà a Divisió d'Honor, per exemple. O que no hi ha opció per tindre preu físic 3 dies a la setmana. O qualsevol cosa que tu els estàs transmetent, és important que aquest equilibri estigui no només amb les meves jugadores, sinó amb el club i amb el meu staff. I sé que és difícil, i més amb el rugby, on molts de nosaltres formem una part molt important del club. I a vegades, inclús, a mi m'ha passat, ens arribem a creure que podem decidir pel club, quan no, hi ha unes persones, no només perquè la nostra decisió condicioni o no, sinó pel simple fet de que jo haig de poder prendre unes decisions, haig de tindre un discurs alineat
amb aquell escut i amb aquell club que em donarà aquell context. ¿Vale? Seguim. Ara us he fet com si fos una introducció una miqueta genèrica de conceptes a nivell de psicologia esportiva a l'hora de gestionar equips. Segur que molts de vosaltres ja els utilitzeu i possiblement els treballeu millor que jo i tot, però bueno, aquí estan posats. Una vegada estem aquí, punt de partida. Punt de partida per nosaltres, com a tècnics, com a responsables, com a directors tècnics, com a coordinadors, com el que sigui. ¿Vale? Inclús com a capitans, si aquí hi ha jugadors o jugadores. No totes i tots són iguals. Ho heu de tindre molt clar, i no només vosaltres tindreu clar, que ja ho sabeu, deixar-ho clar a l'equip. Jo, us seré franc, tinc jugadores que tenen un pes molt important a l'equip, que a més el seu compromís és brutal, que el seu nivell és molt alt, però per feina, per situacions personals, familiars, etc etc, no em poden vindre els 3 dies d'entrenament. ¿Vale? Però amb elles, pacto amb elles, individualitzo la gestió amb elles, que és el punt 2, i ho poso en coneixement del grup. I l'equip sap que aquesta jugadora aquest dia no pot vindre perquè treballa i a més després de treballar se'n va a casa a cuidar del fill o el que sigui. ¿Vale? O a l'avi que té malalt, el que sigui. L'equip ho sap. Algú m'ho acceptarà millor o pitjor, però l'equip ho sap. Jo no puc renunciar a no compartir aquesta informació amb elles. No? Has de ser honest. ¿Vale? Al moment que ho sapen, jo ja els hi poso igual. Llavors elles ja saben que jo aquesta jugadora la jutjaré per uns criteris que no seran els mateixos que uns altres. I quan l'altre em ve em diu, clar, és que jo vinc a entrenar 3 dies i ella juga més que jo. Ja, però és que tu et jutjo pels teus 3 dies. I els teus 3 dies, si un és molt dolent, m'estàs fallant. Si ella en ve 2 i els 2 són molt bons, per molt que vingui un menys que tu, està sent millor que tu. ¿Vale? Amb aquesta idea, de punt de partida, a l'hora de construir i gestionar els equips en aquests moments clau de temporada, és important utilitzar els objectius comuns i els objectius individuals. ¿Vale? Durant la temporada, per molt que jugadors o jugadores puguin tindre moments amb més o menys motivació, amb més o menys vinculació, difícilment ho deixaran, difícilment baixaran del barco. Et costarà més, t'hauràs de barallar més, hauràs de parlar més o menys hores, hauràs de cedir, però et seguiran. La clau està, literalment, en vendre i vendre el bé el projecte en aquests 2 moments claus. I aquí és on entra el treball d'objectius. Aquí és on jo haig d'apel·lar a l'objectiu i als propòsits comuns de l'equip per motivar-la i a la vegada individuals. I jo per això ets de conèixer les meves jugadores i jugadors. Hi haurà esportistes que els diré, escolta, aquest any amb l'equip aspirem a això i en necessito, pum. Hi ha altres que li diré, si treballes amb el sistema de joc que volem fer aquest any, amb el que podem aspirar i tal, tens opció a tindre més visibilitat amb la selecció, a agafar un rol de lideratge més important dins l'equip, a guanyar-te un pes en aquesta posició. Jo haig de jugar amb aquestes 2 coses i això ho haig de fer sobretot, òbviament tota temporada, però sobretot a principi i a final, perquè és on posaré les bases perquè després m'acabin comprant tot el projecte. ¿Vale? Punt clau, l'últim. L'equip el representa una sola jugadora i totes elles juntes. Què vull dir? Que jo aquest treball l'haig d'anar alternant de forma conjunta i de forma individual. No puc fer una xerra amb el grup, vendre un projecte i quedar-me tan tranquil. Sabem que tinc X jugadores més potents, amb més talent, amb més ambició, i no individualitzar aquest treball amb elles. Perquè el que jo, el que nosaltres, no? Però jo com a entrenador, acabi aconseguint, dependrà del que m'acabin donant tant una jugadora sola com totes. Igual amb els conflictes. Ah, solo és ella que s'enfada, no passa nada. No. L'equip me'l representa una sola jugadora igual que el conjunt de totes elles. I aquí tingueu clar, sobretot els que esteu aquí que gestioneu primers equips o equips sèniors o inclús de més alt rendiment o més grans, que a mesura que em vaig fent més gran i el nivell puja més, la gestió d'equip és igual a la suma de la gestió dels egos individuals. Tingueu-ho clar. Igual que en base treballaré sobre expectatives, sobre oportunitats de creixement, sobre processos formatius, sobre moments motivacionals, etc etc. A mesura que vaig pujant, la gestió d'equip no és res més que la suma de la capacitat que tingui jo com a staff de gestionar els egos individuals. I quan dic egos no dic l'ego amb la connotació negativa, sinó l'objectiu, l'expectativa, el plantejament, el que vulgui fer, rebre i donar cada jugadora per individual.
Per això és important que us quedeu amb aquestes tres línies, sí? Amb aquests tres conceptes. Com a gestors de grup, heu d'aconseguir implicar, motivar i responsabilitzar els vostres esportistes o el vostre equip. ¿Vale? Implicant el projecte, motivant l'objectiu i responsabilitzant el procés. ¿Vale? Ara us he dit, hòstia, què ha dit això? Què ha dit això? Serveix per qualsevol altra cosa. Implicant l'objectiu, motivant el projecte, responsabilitzant el procés. És indiferent. Però jo ja sé capaç d'implicar, motivar i responsabilitzar el meu equip en el projecte. Quan parlo de projecte, parlo de repte. ¿Vale? En l'objectiu, és a dir, en allò que junts ens hem proposat aconseguir, i en el procés. Això és el més difícil. ¿Vale? Perquè el projecte i l'objectiu a tothom li engresca. Si tens més o menys gràcia per vendre alguna cosa o recursos, a tothom li engresca. Però el procés, al principi sí, però després és el que es fa llarg. El procés és aquell que m'implicarà a mi a l'hivern tindre 30 jugadores venint a entrenar igualment. El procés és aquell que quan jo perdi 2-3 partits seguits segueixin venint. I quan aquella jugadora, aquell jugador l'hagi de posar en una posició que no és la seva, segueixi donant el seu 100%. Per tant, implicar, motivar i responsabilitzar en el procés és el més complicat i és el més important. I aquest és el que jo hauré d'anar mantenint, sobretot durant la temporada. Però és el que hauré de construir en aquests moments claus. Jo, quan creo un equip, a principi o a final de la temporada, nosaltres ara estem creant de cara a l'any que ve, sí, jo els hi venc un projecte i les implico, a unes més que altres o de forma diferent. Les motivo en un objectiu, les responsabilitzo, els hi faig formar part d'això. Però els deixo molt clar que tot això té un procés. I els deixo molt clar que dins del procés poden haver variacions. On seràs més protagonista, on seràs menys, on potser t'has d'utilitzar altres posicions, on potser aquí tindràs més participació o aquí menys, on voldré que tiris més, on voldré que cedeixis més. Què passa? Que quan arribi el problema se't queixarà igualment. Tingueu-ho per present, o sigui, se'ls queixarà igualment. Però, ei, ho tenies. Si està prescrit millor, ho hem parlat. Per tant, ara t'apel·lo a la teva responsabilitat i a la teva implicació individual de que tu m'has de donar jo, que tu i jo ja vam parlar. Vale? I la imatge de les formigues... Sí. Espera, Albert, desaceleris. Tinc una pregunta de l'Alberto Rosal. Alberto, li pots fer tu mateix? Bon escasso. Hola. Soc Alberto de Lleida. Què t'anava a fer una pregunta? Quan dius que els egos, per controlar els egos, quan una de les jugadores fa alguna es responsabilitza tot el grup, després no tens molts problemes per gestionar la vida entre elles? Vale, m'encanta, genial. Sí, no. I aquí torno al que potser tu no has respost, doncs, vale, no me sirve, jo crec que espero que sí, que és individualitzar el tracte i la gestió amb elles. Vale? Jo he sancionat o he responsabilitzat o he implicat a tot el grup per l'error o per la mala conducta d'una sola jugadora. ¿Vale? Però a la vegada també he felicitat i també he reforçat tot el grup per la conducta d'una sola jugadora. ¿Vale? Llavors, el que tu em preguntes, ho haig de saber gestionar. Haig de saber amb quina jugadora la poso al frente a pelear i amb quina no. ¿Vale? Si és una jugadora de pes, si és una jugadora que té realment molta responsabilitat dins l'equip i té molta credibilitat, potser m'interessa exposar-la, perquè sé que el grup no dubtarà d'ella, al contrari, s'ho agafarà com un exemple, dirà, hòstia, fuà, està hecho esto y pillamos todos, joder. Igual que quan aquella millor jugadora és la més puntual en arribar i l'última en marxar i la que més entrena, també ho dic, perquè llavors els que volen arribar a ser com ella es diuen, joder, igual per bo i per dolent. Llavors aquí ho heu de saber veure i després heu de tindre aquesta flexibilitat. En base a què? El que vosaltres voleu aconseguir. I en base a ser conseqüent al teu criteri. Si jo el que vull és tindre un equip on el respecte i el compromís primi per sobre de tot, si hi ha una falta de respecte i de compromís, encara que sigui individual, possiblement acabarà afectant a tot el grup. Si la falta és de, jo què sé, un error puntual, una falta d'assistència no justificada, invento, o inclús una falta de respecte puntual cap a mi, una mala resposta o el que sigui, bueno, m'està afectant a mi directament, no està afectant a l'equip. Per tant, d'alguna forma s'allunya i no està alineada
amb el meu criteri. Per tant, potser ja no m'interessa implicar l'equip. Però bueno, això, millor que vosaltres que coneixeu les vostres jugadores, jo sé a quina jugadora puc senyalar davant de tot el grup. I inclús dins d'això, i us ho poden dir les meves jugadores i el meu staff, algunes les he assenyalat de forma indirecta, i moltes en sabeu qui són i moltes no, i a moltes he assenyalat de forma directa aquesta jugadora, això. Vale? I a vegades simplement queda això i a vegades simplement va més. Llavors també has de deixar, i aquí està molt la importància de treballar la identitat de l'equip, has de deixar que siguin les pròpies regles i les pròpies normes de l'equip que donin forma a això. Nosaltres com a entrenadors, com a gestors de grup, no arribarem mai a tot. Jo tinc un equip de 3 capitanes, per sort molt potent, i a vegades em venen i em diuen moltes coses. Jo els dic, ei, noies, hi ha coses que no són gestió meva, que són gestió de vestuari. Les heu de gestionar vosaltres. Què passa? Jo aquí no puc controlar que potser va una jugadora que potent i que vol aconseguir coses grans i va aquesta, que l'ha liat i es caga amb tots els seus morts. I diu, tu què fos, tal, tal. I en canvi va una altra i ho tracta diferent. Bueno, jo haig de buscar l'equilibri, haig d'estar molt atent, però si sóc conseqüent i sóc clar en tots aquests processos, no ha d'haver-hi perill. Això sí, no sempre l'impacte d'una jugadora o un jugador individual ha d'anar al grup. No sempre. ¿Vale? I més si tens un grup que pot ser conflictiu i que aquesta jugadora en qüestió la poden atacar, potser val més mossegar-se la llengua, no? I aprendre, ¿vale?, a deixar aquest espai i ja trobaré un altre per això. No sé si t'he contestat o no. Sí, sí, Alberto. Moltes gràcies. De res. Seguim, Marc? Sí, sí, però està tot clar. Perfecte. Molt bé. Coses a tindre en compte. Òbviament, ja dono per suposar que estem tots dins del context aquest de gestió d'equips, eh? Sobretot en aquests espais més concrets a principi i final de temporada. Qualsevol ésser humà, i els esportistes més encara, tenen aquest procés lineal que us marco al principi, que és pensaments, emocions i conductes. Què fem nosaltres com a entrenadors? I ara aquí potser et contesto la pregunta que em fèieu ara. Analitzem i jutgem les conductes, perquè és el que veiem. Hòstia, ha fet això, ha passat això, tant per bo com per dolent. I treballo sobre la conducta, sobre allò que ha passat, sobre això que hem vist. Quan normalment la gran majoria de conductes venen condicionades per aquests dos passos anteriors. Per un pensament, sí? Un pensament del que sigui, tinc poques ganes d'entrenar, aquest partit serà molt difícil, per què collons em fot de suplent, això és injust, quina merda d'exercici, quin avorriment, etcètera, etcètera. Aquest pensament genera unes emocions, ¿vale? Estic més receptiu, menys receptiu, estic més agressiu, amb més ganes, amb menys ganes, més motivat, més amable, menys amable, i aquestes emocions provoquen unes conductes, ¿vale? Per tant, quan jo em trobo en aquesta fase que construeixo equips, no aneu directament a jutjar les conductes, sinó tingueu en compte aquest procés i intenteu empatitzar i posar-vos en aquesta situació de què pot estar pensant el meu jugador, la meva jugadora, i, en conseqüència, quines emocions els hi pot estar generant. I a partir d'aquí negocio, a partir d'aquí tracto. Si negocio, tracto i construeixo només per les conductes, és molt fràgil. Perquè quants de nosaltres hem tingut una conducta disruptiva en un moment en què, joder, ha sigut visceral i hem saltat d'una forma que no ho haguéssim fet en un altre moment. Doncs igual ens ha passat a les nostres jugadores. Importantíssim també a tindre en compte, quan jo construeixo aquests equips, les expectatives i els objectius. Ja hem parlat molt sobre això, però aquí és important que tingueu. Molt clar, expectatives i objectius col·lectius i individuals. Ja haig de ser capaç d'adaptar-los. Jo haig de ser capaç d'aquella jugadora que està per sota, enganxar-la perquè m'acabi comprant i se m'acabi enganxant les expectatives, els objectius col·lectius. I al revés. Aquí hem de ser honestos. Si jo tinc una jugadora que està molt per sobre i jo, com a entrenador, com a staff o com a equip, no li podem donar, el mínim és que haig de ser clar. Si després decideix quedar-se, fantàstic, però jo sóc clar amb tu. Jo no et puc donar això que tu estàs buscant. Perquè el que no faré és condicionar tot el procés del meu equip que no està preparat per això, que tu sí, perquè tu ho vulguis. I perquè tu no t'enfadis o perquè tu no marxis, no. Les expectatives, els objectius de l'equip seran aquests. I és on podem arribar. Amb un marge, cap a dalt i cap a baix, perquè sempre hem de ser flexibles per si la cosa varia. Jo t'haig de ser clar, llavors tu decideixes si tu vols comprar o no. Però sigueu molt clars amb això. Una altra cosa que potser a molts no servirà, però jo crec que és una cosa que dona molta calma. No tot depèn de mi.
igual que no tot depèn de mi, no hi ha res, no existeix cap situació en la que jo no pugui fer res. ¿Vale? Per tant, no pretengueu solucionar-ho tot. A vegades diuen, mira, no ho sé, no ho sé fer millor, no ho puc fer millor, és el que hi ha, no ho sé, seguim treballant, ja veurem, parlem, coordinem-nos, dona'm una mica de temps, tingues paciència, ajuda'm amb això, però no puc fer-ho tot, no tot ho puc controlar i no hi ha cap situació en la que jo no pugui fer res. Sempre alguna cosa podré fer. I clau, com a tècnic, sóc el responsable de gestionar aquest equilibri entre l'èxit i el fracàs. I direu, vale, l'èxit i el fracàs es dona en gran mesura durant la temporada. Sí, per suposat. Però on es jutja, on es valora l'èxit i el fracàs al principi i al final de la temporada. Al final diran, tu has fet això, això i això. Els teus entrenos m'han agradat aquí, aquí i aquí no. La teva gestió dels partits m'han agradat per això i per això. I al principi de temporada diran, vale, tu pots aconseguir això i pots fallar amb això. On se'ns jutjarà i on se'ns valorarà i on se'ns posarà el punt de mira pel que fa a l'èxit i el fracàs seran aquests moments claus de temporada, al principi i al final. I aquí és on jo haig de gestionar aquest equilibri. ¿Vale? Ja siguin meus, com de l'equip, com de les jugadores. Sí? Treballàvem, no?, amb aquesta reunió que us deia amb l'equip i el meu staff em feia veure. No? Jo com a objectiu vaig posar pues, play-off a divisió d'honor. I em van dir, el meu staff em va dir, vale, para un moment, sí que l'hem aconseguit aquest últim any, però fa dos anyets que estem aquí dalt. Vull dir, potser el realista seria començar a treballar en mantindre'ns. I dins de mantindre'ns sí que la nostra coletilla és treballar per tindre opció A. Amb això estic gestionant aquest èxit i aquest fracàs, perquè en el moment en què jo apunto un moral i no arribo, pum, em foten l'hòstia, he fracassat. Vale? Llavors, això és important que nosaltres ho tinguem molt clar i que ho exposem a l'equip, a les jugadores, a l'estaf, a l'hora de construir aquests moments claus. Segueixo. Aquesta imatge m'encanta per treballar les expectatives. Sí? La gestió de les expectatives és algo imprescindible en qualsevol gestió d'aquí o en qualsevol construcció d'aquí. Vale? Intentaré passar ràpid. Aquí, jo aquesta imatge, ara no ho puc fer perquè no estic davant, no? Però vosaltres amb el dit tapeu el llac. Tapeu amb el dit el llac o l'estanc aquest que hi ha un peixet. Tapeu-lo amb el dit. I dieu, la pregunta que us faig és, hòstia, quin pescador té més opcions d'èxit? Joder, el de la canya gran, no? Per suposat. Per què? Perquè té més recursos, perquè va més preparat, perquè va sac, vale, molt bé. Ara traieu el dit. Aquesta és la realitat que jo tinc. I amb aquesta realitat, aquest pescador amb la canya tan gran té moltes més possibilitats de fracàs que d'èxit que l'altre. Vale? Per tant, aquesta gestió és imprescindible si jo vull tindre el meu equip amb mi durant el màxim temps possible. Fer-los entendre que han d'aprendre, i això us ho dic a vegades com a entrenadors, analitzar les oportunitats i utilitzar els recursos que tinc en base a l'oportunitat. Vale? No em serveix de res estar molt preparat si no puc executar, si no puc aplicar, si no puc dur a terme. Vale? No em serveix estar molt preparat si aquest pescador de la canya gran no és capaç de tirar la canya i adaptar-se a la situació actual que s'ha trobat, que és un estanc petit. Vale? I aquesta gestió de les expectatives, que cap i a la fi és el que condicionarà el nivell de motivació dels meus jugadors i les meves jugadores, és clau que el treballi molt en aquest principi i en aquest final i que després el mantingui durant tota la temporada. En la mateixa línia que és important generar expectatives, és molt important generar oportunitats. Com tot, i com tot el que estem dient durant tota la xerrada, jo genero oportunitats durant tota la temporada, vale? Perquè la mateixa temporada, el mateix període competitiu, em donarà diferents situacions que a mi també em generen oportunitats de donar més minuts, posar-me en aquesta posició, donar-li més responsabilitat, donar més confiança, inclús enviar un missatge més contundent a l'equip, ser més flexible, etcètera, etcètera. Vale? Però generar oportunitats és algo que augmenta la motivació de qualsevol persona. Sí? Si tu et diuen, tens l'oportunitat d'aconseguir això, és algo que engresca, és algo que motiva. Llavors, com a gestors d'equips, de grups, de jugadors, d'esportistes,
És important que genereu oportunitats. I per generar oportunitats és molt important seguir aquests tres passos, aquests quatre passos. ¿Vale? Cada pas aquests d'aquí dalt, aquests que s'anyalen amb el ratolí, no sé si el veieu vosaltres, va relacionat amb els cercles. ¿Vale? Clau a l'hora de generar oportunitats, identificar el context. ¿Sí? Per identificar el context has de tindre una bona capacitat d'observació. Per això no hi ha res més i millor que tindrà com més ulls, millor. Un staff ampli, complementari, inclús si us rodegeu de gent més bona que vosaltres, millor. El meu segon entrenador és millor que jo. El meu segon entrenador és més bo que jo a nivell tècnic. Joder, per mi és molt millor, no és una amenaça. Perquè ell serà capaç d'observar i, per tant, d'identificar un context que jo no seré capaç. ¿Vale? Segon punt, analitzar les necessitats. En base a què? A aquest context. Sí? Jo he observat i l'observació m'ha permès identificar un context. A l'hora d'observar, utilitzeu també les capitanes. Utilitzeu també aquella jugadora més clau, més determinant, més bona, amb més protagonisme. Impliqueu-la en això. Analitzo les necessitats que em genera aquest context. Hòstia, he observat això, què necessito? Molt bé. A partir d'aquí, preparo els recursos que utilitzaré en base a aquestes necessitats i sobre aquest context. I per últim, executo en conseqüència. Si feu tots els passos bé i arribeu a l'últim i no sou conseqüents, teniu un alt risc de perdre la credibilitat. Per què? Jo no puc estar, posem-nos en un cas concret d'un partit, no? Identifico un context. Hòstia, ens trobarem amb un equip molt físic per davant. Vale. Això implica que, hòstia, les nostres necessitats seran tindre una ML molt, molt sòlida, que treballi molt baixeta per no donar opció a que ho tinguin fàcil amb el bloc estàtic, jugar molt a fora, allunyar molt la pilota dels punts de contacte propers a les fases estàtiques, etcètera, etcètera. Molt bé, preparo aquests recursos. Moc a jugadores de posició, aquella jugadora que normalment la jugada 10 de primer centre, la intento posar de segon centre a fora perquè m'arribi la pilota allà i em generi superioritat d'aquella situació. Molt bé. Si jo a l'hora d'executar segueixo els mateixos patrons, joder, les teves em diran, vale, què haces? Amb el mateix, amb la línia psicològica, si jo vull un equip intens, però alegre, compromès, que s'estimin entre elles, que respectin, i jo sóc el primer, que sóc un cenizo, que no dono espai a bromes o espais de bon rotllo, que sóc indisciplinat, que arribo tard, tal, les ties diran, vale, vale, muy bien, però tu no ets conseqüent amb el que executes. Vale? Per tant, a l'hora de generar oportunitats és important aquests passos. Hem parlat d'expectatives i hem parlat d'objectius. No? Hem concretat expectatives, concretem el treball d'objectius. És imprescindible que treballeu sobre objectius. Bueno, des del meu punt de vista, com us deia al principi, és la meva opinió. Per mi és clau el treball sobre objectius. ¿Vale? Quan parlem d'objectius, tots haureu escoltat la tècnica SMART. No? Fa referència a les sigles de les paraules en anglès. ¿Vale? Què vol dir SMART? Que tots els objectius han de ser específics. ¿Vale? Perquè si jo faig un objectiu molt general i molt global, se'n perdran. Ha de ser específic. Ha de ser mesurable. Ha de ser atractiu, realista i temporalitzable en el temps. És a dir, l'haig de poder marcar per poder-lo anar analitzant sobre el temps, per poder tindre una guia. Vale? Jo dins d'aquesta tècnica SMART sempre marco dos punts més. És clau que impliqui i responsabilitzi els protagonistes en aquest... Si jo el faig específic, mesurable, atractiu, realista i temporalitzable, però aquests objectius no aconsegueixo que les meves jugadores s'impliquin, no serviran de res. Si no es responsabilitzen, quan l'objectiu, la consecució d'aquest objectiu es posi complicat, es baixaran del barco o no em donaran tot el que m'han de donar per aconseguir-lo. Per tant, a part de la tècnica SMART, important que impliqueu, important que responsabilitzeu a les vostres jugadores, als vostres jugadors o al vostre staff en aquests objectius. Per suposat, jo els haig de dissenyar. Jo no puc arribar a dir, vale, faré això. No, no. Jo haig de dissenyar aquests objectius. I per dissenyar-los vaig a fer aquestes preguntes. Com l'aplicaré? Quan vull aplicar aquest objectiu? Per què? I amb qui? Òbviament no li demanaré el mateix a una jugadora que a una altra. Òbviament no tindré el mateix propòsit amb un objectiu
que a un altre. Òbviament no tindré objectius en un moment de temporada que a un altre. I això, quan jo construeixo aquest equip, tant a principi de temporada per marcar les bases com al final, és molt important que els hi deixi clar les jugadores i en el cas de que jo hagi d'individualitzar, que ho deixi també clar amb aquests aspectes individuals. ¿Vale? Òbviament, obvietats, transmetre'ls. Has de tenir una bona capacitat de transmissió d'aquests objectius. Els has de fer atractius, els has de fer... Me'ls han de comprar, els has de poder fer que arribin i els has de treballar i els has de desenvolupant. ¿Vale? I aquí l'últim punt. Has de jugar entre mantindre'ls i renovar-los. ¿Vale? Has de ser suficientment capaç d'anar retroalimentant aquests objectius per anar-los mantenint durant la temporada i que no se'n desenxufin, perquè sí, jo ara agafo final de temporada i dic a una tia, a una jugadora o a les meves capitanes, objectius aquests, aquests, uah, sí, uah, uah. Durant la temporada els haig de mantindre. ¿Vale? I si els aconsegueixo i a l'equip se li estanca de curt, haig de ser capaç de renovar-los. ¿Vale? Per tant, en tot aquest equilibri, en tot aquest procés de construcció d'equips, hem de tindre en compte, ja sigui quan gestiono expectatives, quan gestiono objectius, quan genero oportunitats, has de tindre en compte aquests sis aspectes. Els egos que hi ha dins l'equip. Quines jugadores destaquen més, quines destaquen com a jugadores, quines tenen lideratge dins i fora del camp, quina destaca però acaba d'arribar i potser encara no té molt pes però jo li dono molta importància. Vale, els egos entre jugadores, els estats d'ànim. Sí? No m'acabarà i em començarà igual una temporada una jugadora que una altra. I durant la temporada igual. Per diferents motius, eh? Però jo ja sé capaç de tindre-la en compte, vale? Perquè si no sóc capaç d'entendre que un esportista em pot vindre amb un estat d'ànim canviant per diferents motius i no sóc capaç d'individualitzar el meu tracte i la meva gestió cap a ell en base a això, l'estaré cagant. Vale? Has de tindre en compte les personalitats, les expectatives, el tipus i el perfil de jugadors, de jugadores i el tipus i el perfil d'equip. Tota aquesta anàlisi l'haig de posar en un paper i l'haig de treballar. Si teniu un staff amb el que podeu comptar, millor encara. Per dir, vale, quin tipus de personalitats tenim, quins egos tenim, vale, aquestes quines expectatives tindran, quin perfil de jugadores tenim. I en base a això, me'n vaig a aquella primera imatge que us he posat de quin equip tinc i quin equip vull. I construeixo en base a tindre en compte això. Per això, un recurs molt senzill però molt fàcil, jo el recomano amb la gran majoria d'entrenadors que treballo, és que feu servir una plantilla com aquesta, pot ser qualsevol altra, però algo tan senzill com això, que escriviu, que deixeu per escrit i que deixeu de forma conscient aquell procés d'anàlisi que ens estem fent amb l'equip. Quin equip tenim? I l'escric. Tantes jugadores, tan compromeses, equip molt jove, equip molt intens, però amb poca disciplina, equip poc acostumat a una alta càrrega física, equip poc acostumat a uns objectius elevats, equip amb molta disparitat d'edats, etcètera, etcètera. Equip, vale. Quin equip vull? Sí? Quin vull construir? I aquí, a mesura que aneu escrivint, anireu veient que hi ha coses que són més o menys realistes. I últim, les accions que jo faré, les accions que jo duré a terme per aconseguir això. Perquè si no, no serveix de res. Molt bé, tinc un equip poc acostumat a una intensitat alta m'entreno. Molt bé. I jo un equip molt intens. Vale. Què faré? Què faré a l'agost i al setembre quan comenci la pretemporada? Què faré al desembre? Què faré al gener quan torni al parón de Nadal? I què faré al març abans de la fase final de la Lliga? Quines accions concretes faré? Parlarem amb les capitanes, parlarem amb les jugadores, implicaré aquelles jugadores que sí que estan més acostumades a tindre una intensitat. Generaré intervals d'entrenament molt intensos però més curts perquè no se'ls faci pesats. Alternaré entrenaments molt intensos amb alguns més lúdics perquè les vagi tenint implicades. Marcaré reunions periòdiques amb aquelles jugadores que poden desmotivar-se més fàcil. Accions concretes que jo faré per donar resposta a les altres dues columnes. Estem acabant, eh? Tot això, recursos que qualsevol entrenador pot tindre, qualsevol de nosaltres pot tindre i estan a l'abast de la mà. I no cal tindre un psicòleg dins de l'estaf, ni cal tindre un sou de 2.000 euros ni 1.000 hores a dedicar.
són aquests. Molta comunicació, parleu molt. Ja sigui vosaltres, envieu el segon, envieu el preparador físic, envieu a la capitana, envieu a aquella jugadora que és una referent per a una altra jugadora, però molta comunicació. Pactar. Pacteu amb els vostres equips. No puc imposar el que s'aconseguirà o el que farem. Pacteu amb ells. Pactar què vol dir? Els implico. I encara que quan pacti us doni la sensació que cediu, sí, sí, clar, per una banda esteu deixant la corda, però per l'altra, quan jo treballo amb equip, la corda, imagino, és una corda tancada. ¿Vale? Una corda tancada pels dos extrems. I jo tinc, a cada mà tinc un extrem. Jo deixo d'un extrem, però clar, estic acostant de l'altre. Per tant, sempre és aquest equilibri amb els pactes. És a dir, vale, tu no em pots vindre tres dies de setmana, molt bé, però vull que els dos que em vinguis, la gent ho noti. Per què? Perquè jo sé que tu ets una jugadora important i jo necessitaré posar de titular en la gran majoria de partits. No vull tindre cap problema, inclús vull tindre motius més que justificables per posar-t'hi, encara que tu em vinguis un dia menys. I aquí haig de pactar. Quan pacto, les implico. ¿Vale? Perquè això també implicarà que jo estic cedint una miqueta, jo t'estic donant. Però llavors jo sé que tu com a jugadora em donaràs a mi. També, el que dèiem, gestionar aquestes expectatives, treballar amb diferents rols. Com us deia, al Sant Cugat, tenim tres capitanes, cada una de les tres molt diferent. I tenen un rol completament diferent a elles. És fantàstic. Per mi no és una amenaça. I cada vegada tenen més protagonisme amb les seves àrees. Hi ha altres que saben que aquí no poden creuar la línia. Però hi ha rols. Jo tinc jugadores molt potents que el seu rol és un i l'utilitzo en certs moments. Generar i treballar amb base a confiança, la responsabilitat i el que parlem dels objectius individuals i col·lectius. Ja, per acabar, us poso aquesta diapositiva. Albert Carron bueno, va ser un dels psicòlegs més determinants en el que és la psicologia esportiva contemporània. I ell defineix, ell va definir una sèrie de característiques. Algú ha obert el micro i ja està a la cuina. Ell va marcar una sèrie de característiques que considerava que havien de tindre qualsevol equip d'èxit o que qualsevol equip per arribar a l'èxit havien de tindre una sèrie de característiques. Són bastantes més, ¿vale? Jo em centro en aquestes, que són objectiu comú, compromís, diversitat de rols complementaris i ben definits, comunicació clara, resolució de conflictes, cohesió i confiança en o l'entrenador o entrenadora, en un mateix i en els altres. Per què acabo amb això? Perquè realment, si jo sóc capaç de tindre un 90%, un 80% d'aquests components, d'aquestes característiques, és molt probable que hagi fet molt bé tota l'altra feina i, per tant, m'estigui acostant a tindre un equip exitós. Ja definiríem a una altra xerrada, una altra formació, què seria per nosaltres l'èxit. ¿Vale? Però m'estaria acostant. Per tant, enfocaré totes les meves accions a intentar aconseguir i resoldre aquests punts. Res més, per mi, si ara hi ha algun dubte, si no, bueno, us deixo el meu mail i xarxes socials per si voleu interactuar amb mi i teniu qualsevol dubte, jo estic encantat a contestar, a ajudar-vos o a intentar donar-vos el meu punt de vista. Així que res més, moltes gràcies, espero que us hagi servit una mica i si hi ha algun dubte ara, doncs endavant. Sí, hi ha una pregunta. El Frank et pregunta què podem fer a principi de temporada quan el rol del líder de l'equip és diferent entre el que pensa l'equip i el que pensa l'estat, sobretot en etapes que no són el sènior. Uh-huh. I és molt comú, eh? I inclús amb edats sèniors. Una, i us pot sonar inclús, diria poc ètic, però no, és condicionar el pensament de l'equip. Jo, molts entrenadors em pregunten, amb els que treballo com a psicòleg, com escoges el capità o la capitana? Aquí hi ha un pes important de l'entrenador. Jo tinc unes idees molt clares que segurament en molts casos, i més com diu el Frank, amb edats formatives anirà molt dispar al que pensin els jugadors, perquè amb edats formatives petits el líder és el bueno, el malote o el que cae bien a tot el mundo. I segurament potser no encaixa amb el que jo vull com a líder, com a equip. Llavors, jo condicionaré l'equip. Com? El meu missatge, el meu exemple durant els entrenos, a qui utilitzaré més. Aniré fent que la visió que tingui l'equip respecte al jugador o jugadora que jo vull, hòstia, cada vegada vagi sent més potent. I després, amb això és clau,
treballar... li dic topos, però no me l'interpreteu. ¿Vale? Utilitzar diferents jugadors que tenen un lideratge important dins de l'equip, transmetre'ls aquesta importància de comptar amb aquest jugador. Hòstia, és que este o esta tiene que ser... O estos cinco, ¿no? Nuestros referentes. Va, ajudeu-me a inculcar aquesta idea pel grup. També amb edats formatives no us quedeu amb un o amb dues persones. ¿Vale? Separeu aquesta capacitat de lideratge amb 5-6 jugadors i utilitzeu-los. Quan feu grups, separeu-los entre ells, poseu els altres jugadors que us creen aquesta diferència, poseu-los junts, sí? que es vagin en pap d'aquests, aneu transmetent aquesta imatge general a tot el grup, que vagin veient, al cap i a la fi el referent pels petits som nosaltres. Si jo com a entrenador constantment estic alabant o estic donant importància o implicant o donant-li pes a un jugador, una jugadora o un grup de jugadors, els altres jugadors diran, joder, si Fran hace y piensa esto, joder, serà por algo, no? I aniran caient, ¿vale? I per altra, no perdeu la fe, potser l'equip té un referent molt clar pel que sigui, perquè potser és el jugador més destacat, perquè a sub-10 o a sub-12 és el més gros i em tira del carro. Bueno, vaig utilitzar-lo. Molt bé, llavors l'agafo. Tu, xaval, saps que a l'equip ets superimportant per ells, no? Saps què significa això? Pum, pum, pum i pum. I li faig unes pautes concretes. Llavors li exigeixo a ell i treballo sobre el lideratge. Jo soc dels que penso que el lideratge hi ha una part, òbviament, innata, però el lideratge es pot treballar. El lideratge es pot formar. ¿Vale? Per tant, potser pot ser una bona opció. Dicen que los niños nunca mienten, ¿no? Doncs potser si els nens veuen aquell com una bona opció, potser ja sé jo que com a adult obri la meva percepció i vegi què pot fer aquest tio o aquesta tia per ajudar-me en aquest sentit. Espera, que hi ha algunes preguntes. Xus Varela, fas tu mateix, sisplau. Sí, se'm sent bé? Sí. Sí, perfecte. Albert, una consulta. Quan arribes amb un equip nou, estic parlant de jugadors adolescents, més que sèniors, amb períodes de 16, 18 anys o sub-20, quan arribes amb un equip nou i et trobes algun jugador que destaca molt, que a més té un ego bastant elevat, a vegades et trobes amb casos, per exemple, m'ha passat amb jugadors que passin de sub-16 a sub-18, que a les categories inferiors destacaven molt, aquest equip ell és una figura predominant i tu entres de nou a aquell grup. Quines indicacions ens donaries per acostar-nos a aquest jugador? Què fas? Minimitzes el seu ego? Minimitzes la seva aportació al grup? O li dones encara més protagonisme? Vale, genial. Et diré que ni una ni l'altra. Si és un jugador que és potent, ja sigui perquè potser és potent com a jugador simplement, en canvi em resta altra cosa, no li minimitzaria aquest espai de protagonisme. El que sí que faria és acotar-li. Sobretot quan entro en un equip nou i amb aquestes edats se'n jutjarà molt pel que ells havien viscut abans. És a dir, si l'entrenador que jo estic substituint era la hòstia, els ha fet guanyar mil coses, a mi al principi em miraran de forma reàcia. Per tant, aquí haig de ser molt curós amb les decisions que jo prenc. Pel contrari, segurament les seves expectatives estiguin molt altes. Per tant, tant d'una forma com d'altra, prendre decisions molt dràstiques al principi, ojo, ¿vale? Sí que és important que deixi clar el meu estil, que entri, però que els deixi veure que els impliqui. És a dir, ei, nois, sou part d'això. Vosaltres formeu part d'això. Jo acabo d'arribar, vosaltres fa molts anys que esteu construint això. Ajudeu-me. Els implico, els tinc guanyats ja. Això no ho faig amb una xerrada només, però us necessito. Jo estic aquí, però estic aquí perquè esteu vosaltres. Si vosaltres no voleu, jo tot el que us digui no servirà per res. Per tant, me'ls implico, els responsabilitzo. En el moment que els hi foto la responsabilitat a ells, ja no poden dir, esto es el entrenador, no, sóc jo. Això per una banda. Dos, si destaca, per ego, per personalitat, per joc, no li treguis això, perquè se't posarà de cul. I segurament tindrà molt pes dins el vestuari. I amb edats adolescents, crema que un xaval de 15, 16, 17 anys abans creu a su col·lega que és superbueno i no sé què, que l'entrenador que acaba d'arribar. ¿Vale? Per tant, jo no li trauria, el que sí que li limitaria en el sentit de parlaria molt amb ell. Converses individuals, constants, implicar-lo. Diu, sé lo important que ets aquest equip, parla molt bé de tu, sé lo determinant que ets com a jugador,
jugador, però necessito això, això i això. Tu ets conscient de l'impacte que tens amb el teu equip? Què t'agradaria transmetre? Què t'agradaria que pensessin els teus companys a tu? Ets conscient que potser ets una referència perquè tenen por? O perquè estàs tu? Tu vols ser això? Llavors, pacta amb ell. En el moment en què tu te l'has guanyat aquí i anímicament l'has moldejat una miqueta, li poses pautes concretes. Vale, doncs jo ara vull que tu, en aquests moments, aprenguis a... El que sigui, eh? Aquí no contestis tant. No siguis tan disruptiu. Sigues més flexible amb els jugadors nous. Vull que m'ajudis molt als de primer any, etcètera, etcètera. Però en cap moment li trauria aquell protagonisme que s'ha guanyat. Li faria veure que se l'ha guanyat, però que potser el camí que està utilitzant no és la millor forma de donar-li valor. Uh-huh. I per últim, tampoc li donaria de més. ¿Vale? Però per no donar-li de més, el que faria és una mica semblant al que fèiem la resposta abans. Repartiria aquell protagonisme. I més amb aquestes edats, que és tot tan canviant, que el jugador que és dolent a sub-12, sub-14, a sub-18, t'estan a l'espanyola, tio. Vull dir, és que repartiria el protagonisme amb diferents jugadors de forma que ja sigui en diferents àrees, en diferents situacions, hòstia, no solo sea ell. I que aquest jugador, en el moment en què hi destaca, tingui el seu moment d'ego i de protagonisme, però que vagi entenent que hi haurà altres moments on el protagonisme no és ell, sinó és un altre que també ho fa molt bé i que l'equip l'escolta. Per tant, estic repartint els cromos, no l'estic donant tots a un. Sí? Mm-hmm. Ja respost, més o menys? I tant, molt bé. Mm-hmm. Merci. Tinc una altra pregunta de l'Òscar de Vilanova. Òscar, la pots fer tu mateix, sisplau. Sí, bona tarda. Moltes gràcies, Albert, per la ponència, que trobo que ha estat molt interessant. Jo volia plantejar un parell de preguntes, si és possible, molt ràpides, tot i que parteixen del que és un aspecte o un focus una miqueta més genèric i té a veure amb la gestió d'equips. Per una banda, seria el tema de com compatibilitzes el que és el moment de la competició, és a dir, les exigències puntuals que genera la competició amb el procés competitiu, dins sobretot del que és la formació dels jugadors, no? Especialment el que és l'etapa més formativa, que aniria fins als 18 anys aproximadament. És a dir, compatibilitzar aquests dos moments, o el centrament en les necessitats puntuals, o millor deixar una miqueta aquestes de banda per entendre, no?, que la competició en si forma part del procés d'aprenentatge, de formació del jugador. Aquesta seria una pregunta i si vols després es faig l'altra o si vale. Pots prendre nota faig la segona. Sí, bueno, responc a aquestes i també no ens n'hem perdent tots. D'acord. Sí. Jo aquí m'agrada una frase que per mi és molt, molt potent, almenys per com l'entenc jo, que és guanyar no ho és tot, voler guanyar sí. Si jo sóc capaç de transmetre aquesta filosofia als meus esportistes on guanyar no ho és tot, però voler guanyar sí, segurament seré capaç de fer-los entendre que el procés, i entenem procés simplement pel microcicle d'una setmana, és a dir, els 3 dies d'entrenament em portaran a competir el cap de setmana. ¿Vale? Si jo sóc capaç de transmetre aquest missatge, seré capaç de gestionar les fluctuacions que em farà... Clar, si jo guanyo el cap de setmana, me viene motivadíssim el lunes o el martes i l'entreno és l'hòstia. Si jo perdo, potser aquella setmana l'entreno Sant Pere. Llavors passa el que tu dius, no? Que es pot trencar una miqueta aquest procés formatiu que ha de ser a mig i llarg termini amb els períodes constants de competir. ¿Vale? Jo, sobretot, en períodes de formació, als partits els hi faig veure que és l'examen. Sí? Jo estudio, jo treballo, jo entreno tota la setmana per anar a un partit i examinar-me. Jo, quan vaig a un examen, el que vull és competir. El que vull és aprovar i a poder ser treure un excel·lent. Per tant, jo sóc molt exigent a l'hora de competir, sí? Però perquè abans he sigut molt exigent a l'hora de treballar-me i d'entrenar. Si nosaltres mantenim una exigència alta en els dos elements, pot semblar contradictori o potser no tingui sentit, però llavors seré capaç de separar la mateixa exigència. M'explico? És a dir, si jo sóc molt exigent als entrenos i durant la setmana o el seu procés de millora amb el seu objectiu individual, jo podria avaluar-lo sobre allò, independentment del que passi el cap de setmana. Si jo només sóc exigent el cap de setmana i entre setmana, jeje, jaja, jeje, jaja, tengo otros jugadores que son muy buenos y me ganan el partido, arribaré el partit i l'equip estarà jutjant només pel resultat. Llavors, quan jo algun dia vulgui treballar o vulgui pretendre entre setmana, no entendran res, em diran, què fots, tio? Llavors, separar aquestes dues exigències
paradòxicament, és la forma de complementar-les més, de compatibilitzar-les més. I després amb això treballar molt per objectius. Sí? Dins d'un objectiu que pot ser arribar a la fase d'ascens, al playoff d'ascens de divisió d'honor B, per exemple, hi ha implícits una sèrie d'objectius molt més importants, molt més concrets i molt més a curt termini, que és tindre X percentatge d'assistència, ser capaç de poder-me jugar en dues posicions diferents, ser capaç de tindre de superar el teu RM amb press banca o amb sentadeta al físic, millorar la teva capacitat anaeròbica, evolucionar amb la teva tècnica de placatge, coses avaluables. Per què? Perquè llavors jo puc exigir-li això durant tota la temporada independentment de que el partit me'l guanya o me'l perdi. I puc ser capaç de mantindre i de compatibilitzar aquests dos processos. Però, sobretot, no deixeu de banda cap dels altres. És a dir, jo sempre, els 7 anys que he estat dirigint l'escola del Sanco, i potser ho he fet malament, i aquí hi ha algun entrenador que ha estat amb mi, sempre els he dit competir forma part de la formació, des del meu punt de vista. Nosaltres hem format els jugadors amb la competició, no a qualsevol preu, però competir forma part de la formació. Per tant, ells han d'entendre que jo forma part d'allò, però és totalment compatible i ha de ser totalment compatible i totalment relacionat a com em preparo jo per competir. Sí? Llavors, aquesta idea de guanyar no ho és tot, voler guanyar sí. No sé si més o menys té respost. Sí, moltes gràcies. Ha quedat força clar. I després, en la línia que tu comentaves a nivell de què és la gestió, sobretot de l'staff, dels equips, hi ha un concepte ara, de fet, ahir mateix en un webinar que es feia des de la Federació Espanyola, portat pel David Carreras, de l'NF Lleida, és el tema de la transversalitat, no? El qual planteja un paradigma diferent de com gestionar els equips i, sobretot, el desenvolupament dels entrenaments, el que és la formació, no? Una cosa que pot ser molt interessant a nivell del que és el desenvolupament d'una idea concreta de club, no? Amb un esperit molt concret, però que també planteja reptes, sobretot, bueno, dins de clubs doncs, que tenen un ADN molt, molt clar, una forma funcional molt, molt clara, o en el que potser no hi ha un staff prou ampli per poder desenvolupar o fins i tot, de vegades, entre cometes, tecnificat, no? Perquè sí que és cert que aquesta transversalitat doncs, es podia resoldre problemàtiques de falta d'estaf, però implica també, potser, entre cometes, un major nivell de tecnificació. El concepte aquest de la transversalitat, com el veus tu dins del que és la forma, no, que tu ens has exposat? Com entens el que és la gestió de l'equip i la gestió de l'estaf? Gràcies. No sé si he acabat d'entendre la pregunta o d'acabar veient ben bé què em preguntes. Sí, intento més o menys aclarir-la. El concepte de transversalitat en el que busca que és una implicació de més persones d'una forma transversal que permeti el que és una idea de joc i una idea de club transversal, és a dir, al llarg de totes les etapes, donant un sentit clar. Que no depengui tant d'una sola figura... D'una sola figura, d'una individualitat, que de vegades el que fa és desconnectar i et trobes que tens uns equips molt determinats en unes categories, sub-10, sub-12, però veus que per darrere, sub-8, no hi ha res, o que per davant, sub-16, no? Sub-18, dius, ostres, i has d'estar depenent del que són les fornades, les diferents fornades. Mentre que aquest projecte el que busca és, molt bé, tenim una idea de joc, una idea... Estaria també molt lligat amb el que és la implementació del pla de formació nacional, no? Exacte. Per començar, jo sí que és... Amb els anys del Sanco vaig intentar implicar precisament això, no dependre de la individualitat, del nivell o de la capacitat d'un o X entrenadors en un moment puntual, perquè això és passatger. Sí que vincular-me molt amb aquesta idea, no?, que tu dius de club, o amb aquest pla de formació, no, amb alguna cosa que em generi aquesta oportunitat de crear aquest procés transversal independentment de qui hi hagi és molt potent, per tant jo ho defenso. Per això, a nivells formatius, per mi el que és molt interessant és tindre entrenadors rotatius. Jo sempre ho he deixat molt clar, sou entrenadors de club, no entrenadors d'equip. Llavors aquí és molt important evitar la figura del pare entrenador, perquè el pare entrenador... La putada és que mal rugby tenim la realitat que tenim.
i els recursos que tenen. Llavors has de tirar d'això. El pare entrenador segueix el seu fill, com és lògic. Per tant, estic trencant amb això que tu m'estàs dient i no puc donar aquesta idea transversal i aquesta idea més global o enriquir-me de diferents punts de vista. Per tant, deixar molt clar que els entrenadors són entrenadors de club i no d'un sol equip. Jugar amb això dins d'una mateixa temporada, anar movent i pujant i baixant entrenadors. Ara l'entrenador sub-12 té el pas a sub-8, pot ser també molt interessant. Que el responsable tècnic generi un equilibri en base al pla formatiu i en base als objectius del club. Que no sigui, vale, aquí en sub-12 tengo 5, perquè 3 són pares i 2 quieren estar aquí i en sub-8 no tengo ninguno. No. Que em generi aquest equilibri. I després, moltíssima coordinació amb l'estaf. Però això, per si sigui clau, per mi és, ha d'haver una figura referent en cada etapa de formació, tant amb escola com amb competició. Ha d'haver una figura referent que s'encarregui de precisament això. Per una banda, de seguir el pla formatiu que proposa la FER, no? Hòstia, quins són els mínims a sub-8, quins són els mínims a sub-10, quins són els mínims a sub-12, coordinat amb el que jo vull aconseguir com a club. Llavors, aquí jo sempre treballava amb uns variables a dalt i a baix. Si jo tinc X jugadors que ho assumeixen molt ràpid, que ho aprenen molt ràpid, haig de tindre la flexibilitat de pujar-lo puntualment o de donar-li més recursos. Però, bueno, si el que em pregunta és quina importància té per mi això o quina importància té per mi en el procés formatiu dels jugadors, per mi és clau. Perquè si no és el que tu dius, estic depenent de que un entrenador, millor o pitjor, em formi. I aquest entrenador, el que passarà és que a uns jugadors els hi tindrà una estima i a uns altres una altra, i condicionarà. I si jo estic 4 o 5 anys amb aquest entrenador, el que li gusto i li caigo bien de puta madre i el que em té marginat perquè m'ha creuat, perquè és muy pequeño, no sirve para esto, no el posaré, o el tindré sempre renegat. Per tant, anar jugant amb aquesta alternativa, anar jugant amb aquesta flexibilitat, anar jugant amb aquesta evolució tant de l'equip tècnic com del procés formatiu, per mi és superinteressant. Moltes gràcies. Per anar acabant, fem les dues últimes preguntes, que ja portem més d'una hora. Jordi Villarante, del Gòtics, pots fer-la tu mateix, sisplau? Hola, Albert. A veure, només és preguntar-te quines són les teves línies vermelles. Has parlat tota l'estona de negociar, de cedir, de parlar, però quan s'ultrapassen les línies vermelles, quines són aquestes línies vermelles? I si aquestes sobrepassen, quines mesures prens? Vale. Si ho pots posar en algun exemple, que sigui referidor. Primer, més enllà de que pugui concretar les meves línies vermelles, que potser t'acabaré donant algun exemple, és que ho tingui clar l'equip. I quan jo marco les meves línies vermelles, d'alguna forma les implico a elles també. És a dir, hi ha uns mínims que no es poden passar. Vale? Des de la puntualitat, hi ha un marge de 5-10 minuts cap a dalt, però només, vale? Fins a falta de respecte, falta de compromís sense previ avís i injustificat en un partit, o falta d'intensitat molt latent en un entrenament, perquè mira, estoy harta, jo passo i a més t'ho faig saber afectant a tot el grup. Vale? Més enllà de les línies és que l'equip ho sàpiga, quines coses no es poden creuar. I una vegada deixo clar quines línies no es creuen, deixo clar quines són les sancions que es duran a terme. Sí? Si s'arriba tard a partir de 10 minuts, hi ha aquesta sanció. Si s'arriba per tard a partir de 10 minuts, tantes jugadores, hi ha aquesta sanció per tothom, o només per elles. ¿Vale? A vegades les pròpies línies es creen durant la temporada. Sí? Jo he tingut faltes de respecte inconscients a vegades, o perquè deia, estàs d'anim de jugadores i que reaccionen d'una forma puntual que no té res a veure amb mi, però m'estan atacant a mi i sobretot quan aquestes línies vermelles perjudiquen i condicionen el grup. Per exemple, no voler fer un exercici. No vull. Per què? Jo això, com que no vols? Saps? Llavors aquí la clau és, bueno, ser conseqüent. Paro, parlo, si considero que has de parlar amb tot el grup, si considero que has de parlar amb ella, potser en un moment aquesta jugadora se'n va fora de l'entreno, i ja tornaré el dia següent i parlaré només amb ella perquè no m'interessa perjudicar l'equip. També us diré que he parat entrenos de tot l'equip pel comportament d'una sola jugadora, però perquè us deia al principi, aquesta jugadora tenia molt pes dins i fora del vestuari, o sigui, dins del camp i en el vestuari, i m'interessava que davant d'aquella, no era una falta de respecte cap a mi, però
però sí cap al procés o sí cap a l'equip, volia que tothom veiés que això no es passava i es va acabar l'entreno. Llavors, més enllà de saber quines són les línies, perquè tu tindràs unes que jo no tindré, tu permetràs coses que jo no permetré, i al revés, segur, perquè tu tindràs unes habilitats de gestió que jo no tindré. Però una vegada jo sé que hi ha una sèrie de línies que jo no vull creuar, una, per suposat, pel meu estil d'entrenament, d'entrenador, i dos, pels objectius que jo vull cobrir, una vegada les tinc clar, les exposo al grup i els exposo les conseqüències. Després, la gestió d'aquestes línies vermelles serà relatiu. Si parleu amb el meu staff, ens hauríem cargat a més d'una jugadora abans d'un partit clau. Però, hòstia, jo abans de jugar contra el Buc del Mar Santís, a la meva millor jugadora no la vull fer enfadar. És així, perquè estic en un primer equip. I, per tant, una situació que es pugui donar conflictiva en aquella situació, potser la gestiono diferent. I deixo que faci, i parlo amb ella al final de l'entreno. Ara, en un altre moment de la temporada, o en formació, potser em carrego l'entreno. Per la mateixa jugadora, eh? Ei, això sí que no, fora. Però perquè tinc marge de treballar-lo. Haig d'anar equilibrant aquesta línia vermella amb el meu propòsit com a entrenador, els objectius i la identitat d'equip i la situació puntual amb la que estic. Tu estàs jugant algo puntual i saps que jo pot condicionar negativament el grup, ja poden crear una línia vermella que tu has de ser capaç de flexibilitzar-la, aquesta línia vermella. O individualitzar-la, simplement. No vol dir passar-la per alt, eh? O al revés. Potser ser molt contundent en aquell moment, en aquella situació, t'interessa per generar un estímul a l'equip. Doncs potser també l'utilitzo i a vegades inclús l'aforço. Perquè una situació que en un moment jo saltaria molt ràpid, en un altre no. Saps? I hòstia, per què en aquesta situació, amb aquesta jugadora en aquest moment no has saltat i en aquest moment i amb aquesta altra jugadora al minut 5 t'encés la metja i t'has cagat amb tot? Potser perquè m'interessava. Llavors, és jugar amb aquest equilibri. Sí? Molt bé. Gràcies, Robert. A tu. I tenim l'última pregunta ja per avui, del Frank. Frank, tu mateix. Hola, Albert. Mira, la meva pregunta és com gestionem al final d'una temporada si no hem arribat a assolir els objectius que ens havíem marcat i per no destruir el projecte que estem construint? Vale. Primer, aquell que ens hem centrat molt al principi i al final, i us he fet molt èmfasi en que era molt important ser clars, ser conseqüents, implicar-nos i ser coherents amb el que jo em trobaré. Per això aquesta pregunta, quan parlem de no, ja estic aquí al principi i al final de temporada, però jo haig de saber quin equip tinc i quin equip vull, perquè amb això haurà de generar relació. Si jo faig aquesta feina, és molt probable que no arribi amb aquest conflicte al final de temporada. És molt probable. Què passa si arribo? Alternativa 1. Durant la temporada haig de ser capaç d'anar-lo canviant. Sí? Si jo em plantejo alguna cosa molt potent i resulta que l'equip no m'està arribant o bé que no arribarà, haig de ser capaç d'adaptar-lo abans. Quan l'adapto, haig de ser suficientment capaç de fer-lo atractiu igualment. Perquè, joder, te bajo l'objetivo, va dir, ah, ara què passa, que no servimos para esto? No. Te'l reenfoco. ¿Vale? Tot això t'ho dic per evitar arribar a aquesta situació final de temporada. Sí? Readaptar-lo quan jo veig que potser no arribo. ¿Vale? I quan el readapto, haig de poder augmentar-lo. Sí? Haig de poder fer-lo atractiu igualment i implicar l'esportista perquè no es senti atacat o menyspreat. Si arribo a final de temporada i no he assolit l'objectiu, punt 1. Algo esteu fent malament si només plantegem un objectiu per equip. Com hem de tindre diversos objectius. No us diré 5, 6, 7, 10. Hem de tindre diversos i de diferents punts. Potser hi ha l'objectiu resultadista, que és arribar a final de Campionat d'Espanya, per dir-te alguna cosa, però potser l'objectiu és que no ens deixin més de 3 nens durant tota la temporada. I això també és mèrit dels companys. O potser l'objectiu és que de tots els que han de pujar a la categoria superior en pugin el 90%, i això és un objectiu. O que cada un dels jugadors hagi pogut jugar i millorar en dues posicions. De forma que si jo arribo i no he assolit aquell únic objectiu o un dels objectius, pugui centrar-me amb els altres. I així, no m'ha arribat al Campionat d'Espanya, a la final, vale. No m'ha arribat perquè els altres també ho han fet molt bé, però hem fet això, això, això i això. Amb això, el que faig és mantindre motivació, sí? I evitar aquesta frustració o aquesta negativitat d'hòstia, no l'heu aconseguit, no, perquè has aconseguit moltes altres coses. ¿Vale? I després, algo que també va molt bé, més amb edats formatives, que són molt més
influenciables, aprofitar el que podríem considerar, entre moltes cometes, aquell fracàs per implicar-nos per la següent temporada. Temporada que viene hay que volver, Hay que volver para esto que no hemos conseguido. I aquí està la feina, vale, hay que volver. Què hem de fer per aconseguir-ho? Llavors torno a l'anàlisi. Què no he fet aquesta temporada? Amb què he fallat aquesta temporada? Vale, doncs l'objectiu de la següent serà millorar amb aquells punts que no he sigut capaç de fer en aquella temporada. D'aquesta forma no poso només el foco en guanyar el campionat d'Espanya, perquè això no depèn de mi. Un objectiu resultatista no depèn de mi, depèn de moltíssimes coses. D'una decisió puntual, d'una lesió, de l'altre equip, d'una presa de decisions puntual, d'un error en un moment, de moltíssimes coses depèn. En canvi, si jo a les meves jugadores, quan els dic objectiu, permanència, lluitar pel play-off, dins de lluitar pel play-off, els dic jo vull acabar la temporada amb X fitxes, jo vull acabar la temporada amb X jugadores de la selecció, jo vull acabar la temporada amb X evolució en aquest tema, amb una millora notable en fases estàtiques, amb un percentatge de pèrdues amb racks inferior a tal, amb un percentatge d'abans inferior a no sé què, amb un augment de l'efectivitat en patades, etcètera, etcètera. Si jo els meus objectius els diversifico, a l'hora d'analitzar-los tindré molts més punts on reforçar i precisament fugir d'aquest foc negatiu. M'explico? Sí, sí, moltes gràcies. Sí. Ser català, Fran? Que pillau. Bueno, Marc. Moltes gràcies, Albert. Ha sigut una xerrada molt interessant. He vist que despertava molts dubtes. A part de psicologia esportiva, els entrenadors sempre anem una mica coixos i és algo que ens fa molta falta en unes xerrades com aquestes. I res, moltes gràcies a tots. Moltes gràcies a tu, Albert. En una estona rebreu el mail amb la sessió d'avui. I poca cosa més. Cuideu-vos molt i així. La setmana que ve tindrem sessió amb el Marc Riera, que parlarem de l'Amèlia. I d'aquí 15 dies amb el Roger Ripoll, que parlarem del partit. Vale? Moltes gràcies a tots. Ens veiem i cuideu-vos molt. Gràcies, Albert. Gràcies. Ens veiem. Una abraçada. Adéu, Albert. Adéu. Gràcies per tot. Adéu. Gràcies, Albert. A vosaltres. Adéu, muchas gracias. Adéu, Casó. Muchas gracias, Albert. Moltes gràcies per tot. Ha estat un plaer. Gràcies, una abraçada. Moltes gràcies. Adéu, gràcies. A vosaltres, merci. Gràcies per tot. A tu. Bueno, Marc, merci, eh?